saber qui som i on volem anar, fa falta saber d'on venim. I per això tenim així avui a Vicente Puig, Severino Llovell, Salvador Heribert, Pepe Crespo i també tenim que tindre a Marcos Malonda, però està un poc embarantat, no ho puc dir. Agrair-vos d'antemar la vostra col·laboració. Estem segurs que va ser un plaer enorme que ens conteu les vostres històries. Així que, sense més, Rafa, que comences la història. Moltes gràcies, presidenta. Bona vesprada a tots. Per a mi és un plaer estar rodejat de pilars de la banda. Pilars de la banda. Jo no me cauré, així no la veritat és que la idea va sorgir en uns dels almorzars i dinars que fem els músics, que també almorcem, dinem. I les persones majors conten coses, perquè tenen coses que contar. I entonces jo creia que aquestes coses que contaven se podien trasladar al públic en general. Me pareixia una idea que podia estar bé. Ho vas comentar a la junta directiva que bueno, pues avant. Aquestes persones que tinc així diguen, pues sí, avant també. Pot ser, i pot ser una bona idea. Pues anem a veure el que passa. Anem a veure què passa. Jo crec que, bueno, crec no, jo estic segur que estem així no per casualitat, estem així per la voluntat i per l'esforç de moltes persones que han volgut que estiguem així un dia. I el present, conforme dia la presidenta, el present que tenim ara és producte del passat que algunes persones volgueren llaurar. I el present d'avui és el futur de demà també, no? Crec que això està gravant-se i potser d'ací 50 anys fan un documental i apareguem nosaltres en aquest documental. Nosaltres ho veurem, en caïda de rodes, però ho veurem. Per tant, per a mi és un plaer, jo vaig a donar-vos la paraula allà perquè ells són els que tenen que contar les històries de la nostra història, la història de la banda. Jo me considero ja part de la banda després de tants anys així i ja dic la nostra banda, com si jo fora de la banda també, no? I crec que tenen moltes coses que contar. Prèviament a aquesta xarra farem una aposta en comú i la veritat és que hi ha històries molt curioses. És de veres que hi ha històries que no se van a poder contar així. Estem en horari però que sí. Que conste que estem en horari protegit, estem així per la 1, però igual tot no se pot contar. Per tant, moltes gràcies. Jo dono ja la paraula a Vicent Puig, Severino, Oliver, a Pepe. Vicent Puig va ser percussionista, va ser directiu, va ser directiu. L'equip de documentació a mi me posa que va ser directiu. I quan jo li vaig preguntar, a quina edat va eixir vostè a la banda? Dic, entre 8 o 9 anys, no s'ha recordat ja, no s'ha recordat. Sí, però ho entrem per net. Ja està clar? Jo vaig néixer el 40, a desembre del 40, i jo vaig eixir, vam anar a esperar a un retorn que era del Fan Bons, que Severino estaria apuntant, i va ser del 51. O sigui, jo tenia 10 anys. 10 anys. Més o menys. Bueno, Vicent, està Severino Llovell. Severino mos porta així ara mos llegirà algunes coses molt interessants des del punt de vista de la documentació escrita de la banda. Severino va ser músic, va ser director, tocava el bombo, directiu, va ser directiu, i ell pensa que la banda era molt important perquè ara ens contarà el del retorn, no? Una cosa del retorn. El retorn va aconseguir que fos músic de la nostra banda. Ara contarà que això és molt. Salvador Oliver ha sigut músic, ha sigut directiu, ha sigut president, ha sigut director de la banda, ha sigut tot o quasi tot, uno dels pilars fonamentals, i Pepe Crespo també, que està així. Jo he tingut el plaer encara de ser el seu director i de ser músic i de
d'estar, de lo que te d'assajar gane, i de lo que te fer. gane, pues mal. Bueno, tot sigui dit que si volen tornar a la banda, per supost que una cadira i una tira van a tindre la banda. Vinga, doncs, poden començar, però on vulguin a contar coses. Severino, què era això del retorn? Com No, que van tindre la banda aquí i diu, ja, jo també podria ser músic. Pues sí, home, ja vam poquet a poquet, l'hem posat dins de la banda i home, va continuar amb la banda. Què tocava el retorn? El saxofó, primer, el Bernet primer, després es va comprar el saxofó. Ell no li faltava el cervell. I va col·laborar molt amb nosaltres també. I ell s'ensenyà, sí, en la banda? Sí, va anar a l'acadèmia i tot. Doncs era pel... Tocava bé o tocava mal? Retorn. Bueno, això... Cuidao, Vicent. Jo me'n recorde que un passacalle de Sant Vicent, un passacalle que estàvem fent, venen i per cert Marquet va tindre que agarrar el bombo perquè faltava la cosa i se'n va anar es va morir un pare dins del passacalle. Sí, home, vol que faci el polònia este? Perquè estem tocant a la calle Sant Bonaventura un passacalle. I ell se'n va a casa, el retorn se'n va a casa i torna. Torna i diu, che, Severino, mon pare s'ha mort. Dic, sí, què faig jo? Què faig jo? Que me l'han d'emportar a viatjar. Viatjar està, vostès sabran estar viatjar, almenys la carretera d'on tenien un poble de Pereguinal. I, che, pues això, bueno, no passa res. Busca una dona i ens l'emportem per allà. Jo agarro el cotxe, el poso davant de casa d'ell, agarrem a son pare mort i el sentim a... Això que està contant el Severino. Hombre, sí, és bé. Ens posem en una manta i fiquem una gorra. I la dona sap qui era, aquesta senyora, si ho es va, era Maria Negroles. Maria Negroles, agada i tu, com si estiguera viu. I monem decidia que viatjar. Ja vam aplegar. Quan aplegué a la baixada d'allà d'on tenien antes de Quatretonda, antes de la policia de tràfic estava allí. I ai, mare, qui la fem? Tu diries que s'ha mort ara. No crec. La policia no m'ho reia. Monem allà i el vaig portar allà. El vaig portar allà i però vaig portar un cotxe de Sillàs. Que Marquet va agarrar el bombo perquè ell tindria que anar a portar el bombo. Ella estava per el temps, sí que Això no és una història que vostè s'ha inventat per contar. que jo vaig quedar allà i no m'anava tan tranquil, però que vaig decidir a dir, che, deixem-ho dir, que tampoc. Que jo dic allà a la banda, dic, che, mon pare s'ha mort i què? Sí, ton pare s'ha mort, què faig jo? Jo no soc l'enterrador, home. Diu, no, però és que passa això, és que vull que me'l portem allà. I me'l vaig emportar. I ho vam acabar. Era el pare del retorn. El pare del retorn. El pare del no, sí. El seu pare, el pare... Però que tot això la banda estava tocant. Sí, estàvem fent el passacalle i es va morir l'home aquell, el Wendy, i ell, doncs això va ser per allí, Això seria... al carrer Sant Bonaventura, entrant al carrer Sant Bonaventura, i entonces ell ja se'n va anar, Marquet va agarrar el bombo i vam acabar el passacalle. Això no va dormir, això era l'any 74, saps? Pepe, vostè primer tocava el clarinet, després passa al saxo i després al tenor. Jo el vas conèixer en el saxo tenor. I el barítono perquè encara plegat de No se andarà. Se recorda quina edat va ser a la banda i com era sobre els 8 anys. la dinàmica, entonces, que el mestre ensenyava tot, no? Sí, en aquella època de tot. El mestre sabia de tot, Sabia de tot. quan realment no sabem de res. Bueno,
Alguns. No és el que es veta. Pues sí. Ensenyant a tocar el clarinet. Percussió, de tot. Saxo, de tot. Baixos, trompet, de tot. Vaja. Salvador. Què n'hi ha per ell que contar? Podríem contar molt. N'hi ha un tema que vull entrar, però un poc més avant. Més avant, sí. Allà a les 9:30 o les 10. Un poc més tard. Bé, jo també vaig iniciar en uns estudis a l'interior d'esta banda, clar. La banda que va haver anterior, que va desfer els cap d'anys. I comença, pues, estudiant en un mestre, que era el mestre Berenguer. A poder temps este es mort i va entrar de mestre Pepe Llandero, no? Per a que el conegueu tots. Jo m'inicia en ell i el primer instrument que toco va ser el sexual. I al cap d'un, no sé, un temps vaig decidir tocar la banda, doncs tindria aproximadament 8-9 anys. Era l'únic xiquet que hi havia en aquella època en la banda. Bueno, i ahir, en el transcurs d'un any i mig més, va venir un altre director de Gata, que era clarinetista molt bo. I este home em va iniciar a mi. Em dic, mira, a part de tocar el sexual que estàs tocant aquí a la banda, donaré classes. Com a anècdota diré perquè la gent que està tocant en la banda sàpiga un poquet el que passava en aquells temps, no? A mi em donen un clarinet, i no ho has conegut, no ho sé, clarinet de 13 claus. No l'has conegut. El clarinet de 13 claus no te les trobarem en el clarinet que està tot avui, perquè si no ho podem, no? El clarinet de 13 claus, el que tenia, pues, digueu la meitat de claus des que té. I allò no ho feia sonar el que tenien les xivates, sabeu? Era que per sonar el clarinet te les feia i te les desitjava. Al final jo tocava un clarinet ja tocava, no? El deixava el pare de Maria José, el clarinetista. Jo anava als ensaios i agafava el clarinet per estudiar a casa. I després en l'encert tocava el sax. I el mestre que tenia un bon clarinet donava de deixar el clarinet i ja li puc ensenyar. I ahir em vaig iniciar ja a tocar. Ja vaig continuar el clarinet. Hasta que vam arribar a una època que la banda aquella es va desfer. La banda es desfà, doncs tindríem Pepe i jo, que ens vam quedar també com una anècdota bona, els dos a soles en la banda de clarinet. Els dos xiquillos, perquè érem uns xiquillos de tots ells, i tocàvem els dos. Només hi havia dos clarinets a la banda. Ell i jo. I bé. Quin any era això? Això seria, pues a veure... Severino els papers ahí diuen el 67. I ese va ser l'any que vas néixer jo. Jo també. És un crio. Miguel Ángel. Per quin motiu es va desfer la banda? No t'ho podria explicar. La banda estàvem en una actuació en el Poble Nou. Llavors la banda, primer la banda anava, després no anava, que si anava i que si no anava. I al final, jo me'n recordo que el mestre veia a casa a les 10 de la nit, diu, mon pare tocava tots els instruments. Diu, agarreu els instruments que anem a fer un passacalla al Poble Nou. A riureu, perquè és cas de risa. Anem a tocar al Poble Nou i serien les 11, 11 i mitja. Que comencem a fer el passacalla, conforme anàvem pel carrer, doncs només faltava que mos esforçaven, hòstia. I que la gent no ho cava, pues yo moría todo. Y allí vam eixir, pues por piernas. I va ser l'última actuació que va fer la banda. Ahir va acabar la banda. Diu, per què ni per què no? Pues bueno, vam eixir cada un per un costat, tots paga a casa. Sí, vam fer un passacalla allà a les 12 de la nit. Bueno, era... Ahí n'hi hauria que sonar que en esa època, segons me contava mon pare, es tiraven pedres pel Poble Nou.
Sí, sí, sí. Cabrera decía campo de en la bandera corrente y per darrere 7-8 quilòmetres d'ara. No l'he visto tot el poble, però era de pista. Si bé, pues allí és quan es desfà la banda. Es desfà la banda, no se menja, bueno, pues cada dia... Podria que la banda se desfeu a pedraets, no? Quan està com a dent, tot també. I bé, i després ja vam passar a nosaltres, el director que hi havia aquí a Tolà, se va anar a Xàbia, que estava informant de la banda de Xàbia, i m'ha preguntat a la Xàbia. I vam estar 5 anys, vaig estar 4 i 5, que després vam anar a l'orquestra i tal, i després estar més anys. I la seqüència, Severino, vostè té ahí I després ja va dir un document escrit de la seqüència de directors i de... Sí, senyor. El que he pogut... A veure, com està això? Ara us ho dic. En castellà, y si le acabaremos pronto. Hace más de un siglo que nuestro pueblo cuenta con una banda de música. La más antigua de la que tenemos constancia es del 1875, que estuvo formada por 25 o 30 componentes. Esta agrupación se disuelve en la década del 1900. La banda anava malament ja, i a poc, hasta que el 1970. Y posteriormente, en 1912, José Pérez Almiñana reagrupa a los músicos y organiza la estructura de la banda. Y en 1915 fue dirigida por Vicente Blasco Marí, el tío Blasco, que tots el coneixeu, i Pasqual Pérez Almiñana, que era germà de l'home que va organitzar tot això. Y en 1915 fue dirigida por Vicente Blasco y Pasqual Pérez Almiñana. I el 1923 entra la dictadura de Primo de Rivera, perquè la banda va prendre port i queda inactiva. Com per no tindre. Hasta que en 1925 y 1925 se pone al frente, este es Salvador sí que lo conocería, se pone al frente Antonio Pastor. Este Antonio Pastor era l'home de Consuelo el Blanc. No te'n recordaré, algú no sé si se'n recordarà, però sabes. I este Antonio Pastor organitza la banda de volta i va en la direcció entonces de Pasqual Pérez i Vicente Berenguer. Hasta l'any 1927 en què la banda vuelve a disolverse. No era un cachondeo. Normal que nos quedem sense banda. Ve la república, ve la guerra i monem al postguerra. A la postguerra, en 1944, después de la guerra, la banda vuelve a reagruparse en carácter municipal. Y le dirige Vicente Berenguer Torres, normal. En 1958 falla este señor Vicente Berenguer y se hace cargo de nuestra banda José Bertomeu Julián, Pepe Fontanet. Hasta que Antonio Pedro Soler se pone al frente, siendo el año 1967 cuando vuelve a fracasar. Teulada estuvo un tiempo de casi 6 años sin banda. Y en 1972 empiezan a reagruparse los músicos y en el domingo de Ramos del año 1972 sale nuestra banda a la calle. Con el paso doble al salir la cuadrilla. Al salir la cuadrilla, ¿qué es este paso doble? Mira, a ver, ese es este, que hemos explicado Josefa. El equipo de documentación. Este paso doble parece, según se comenta, parece que es, bueno, el paso doble es al salir la cuadrilla. Yo no sé si va a ser este paso doble. No es la banda de Teulada, la banda de Teulada tocava millor. Faltaria més. I el director era José Negre Sanz, molt amic meu. Jo era de la banda per ell.
Però jo, en Consell de Sant voldria molt del viatge, però jo el coneixia bé. Ara tinc de dir. Director, entonces, era Vicente... El director era José de Sanz i el subdirector era Vicente Mas Vivis. I el president de la banda era José Moll García, que li va passar després la presidència al seu germà Juan. Ja en 1973 es crea el nom de l'agrupació, l'agrupació musical cultural de Teulada. 1973. El 1974 estrenem la bandera. La bandera que no en teníem. I l'any següent ja teníem uniforme. I venia a posar-se a dirigir la banda José Sender, fins a finals de 1978. I ara del poble. El senyor Semai Monodés és el director. Jo dic, ja la tenim, com sempre, no? Ja se les fa la banda. Però gràcies a l'amic Salvador, que va fer càrrec de la direcció, la banda no es va deixar. Molt bé. Molt bé. L'any següent va entrar aquí el José Mulet Bertomeu, i era director, un xic d'aquí Teulada, un molt bon xic que deien Vicente Mengual Vallès. Era molt pacífic. I el mestre aquell no feia cas ni del director, ni de la directora ni ningú. Saps com és? Això és... I el 1981, ja aquell home setmanal també, entra Joaquín Sender. Saps com és? I era president entonces que Jaume Buguil Vila. Jaume Buguil Vila era un president, doncs jo seguia i ho diria igual. No tenia gran interès entonces, no sé per què. Bé, tot això. I l'any 1983 l'agrupació comptava ja 45 músics i 70 cantos. Saps com és? Entonces va ser, nosaltres vam dir, no, nosaltres tenim un president de categoria. I vam tornar a guiar a Salvador que no era president. I aquests anys jo vaig quedar de la banda i ara ho he preocupat més perquè tot això ha anat vamos, com una carabassera de munt, del qual estem plens d'orgull de tindre el que tenim en Teulada. Muy bien. Aquesta documentació l'ha anat vostè... Sí, ha anat a 300. Ahir anec tot desapuntat, perquè la dècada del 1900 hi havia un senyor aquí que li diem Vicent Leida, que tocava el clarinet de la banda, en la dècada eixa. Jo l'altre dia dic, Vicent, i vostè, en la banda eixa, com anava la banda aquella? Allò de risa, home. Allà teníem un mestre que li dien el Jaume Bernardino. I li dien, Jaume, fent un passacall. I quan acabaven al final, descansaven. Jo diria que home, que era molt graciós. I plegant a dir, Jaume, quina toquem ara? Diu, la mateixeta, però un miqueta carregada de bombo. Aquesta frase, ha lligat la volta. Jo també vaig tenir un tio que tocava el bombo a la banda. Això era a la dictadura de Primo Rivera. Moran, com està l'anècdota aquesta del negro? Això se pot contar o què? El negro. No hi ha bona anècdota per ahí. Lo del negro, se pot contar? Això era de la banda, sí. Era, bueno, del grupo de la banda. Un grupo de la banda. A mí me contaron una nit de locura que tenía. Que passa algo... Ja volen fer major, no passa res. Està tot perdonat ja. La nit de setmana, la vesprà eixa, que teníem que no Sant Joan de la Casa, vam a començar perquè érem 9 o 10 i resulta que ahir fora la cultural per anar-nos érem 5. I no havia dit, què fem? I jo dic a Salvador, no anem, perquè estem malament, nosaltres sí que n'anem. Algú vindrà, que aquell té que vindre el rodoter que tenia que tocava la trompeta, ell té que vindre. I ja veurem, bueno, total, que arribem allí a Sant Joan i estem tots. Ens ajuntem tots i vam fer una nit d'estes de bandera.
passacalles vam fer tot el que vam fer. I després una de les voltes, una de les coses estes que ensopem, no sabíem ni on havíem de sopar perquè no havia ningú que no diguera res. Bon, vam anar i vam sopar i després sopar tenien que fer una entrada, entraven totes les comparses que hi havia tots allí a una plaça, començava la cabalgata. I nosaltres pues, portàvem una cabalgata d'itineraris de llit, es pot dir de cine. Sí, home. I arribem allí i ens diuen, mira, vosaltres toqueu el que vulgueu, però quan entrem a la plaça eixa teniu que canviar el ritme, perquè té que ser una cosa, i la veritat és que jo m'aborronava, perquè vam entrar tocant i només va ser arribar a la plaça, que hi haurien almenys 30 o 40 comparses allí tots ja, i cada un portava la seva xaranga o la seva banda, i arribar allí, amb el jaleo que hi havia, i parar i començar tots a un en el negro, mare de Déu, allò va ser, jo m'aborronava, perquè allò va ser una cosa grandíssima, pel Mateo, que no podíem, no mos sentíem ni nosaltres. Allò va ser una cosa que jo no l'he vist. Però el negro què era, una peça? Sí, el negro és un bonet que cantava entonces. Ah, el negro és un bon. El negro no puede. El negro no el Marquès que no està al pare, portava en un moment que portava tot el que era la volta del saxo plena de que pensaven que no tenien puestos els pares, estava plena de què fem? Potser no sabem estar nit, no sabem on tinc que anar. Aquesta nit va estar molt bona. Tota la nit vam estar tocant. Sense parar. Me'n recorda que un saxo que portaven, que era Salvador, no anava. El saxo que era d'encarar algú, no sé què, i Noel agarra, Salvador agarra el saxo de Noel i Noel va agarrar els plats. Perquè troba que és Marc el que no va poder vindre i Noel va agarrar els plats. Ja ho ve tocar. Però a tocar i a veure si se parava. Teníem un camarero... És que era l'estiu i feia molta calor. Estava aquí hidratant-se. Que vosaltres veure no en seu temps. No. Una volta sí, una set alguna, però en fi, no segons un grup d'aixos que tenien més que tocaven. Nosaltres no sí. Tant de segut, a tocar de festa, hem fet festa per a tot. Jo tinc una planta baixa i darrere tenia una planta baixa que era estar la primitiva. Vam arribar a fer molt, una volta. Sí. ¿Fes local? Sí. A segons que estàs de la banda. Què fem en el tema dels assajos? Què passava en els assajos? Que la gent no anava als assajos? Dia de tot. Aquí uno que dia... Bueno, Això quan se'ls fa? Quan se'ls fa això? Doncs estem igual. Això no canvia, això no canvia. Però això dels ensaios, nosaltres teníem el mestre Berenguer tenia una cosa molt bona per això. Sí, demà a la nit de l'alcalde. Esperes un moment. Me l'apunten. Era la banda municipal, Ja, però el dia domingo dia... La banda era municipal. Al mes, sí, era municipal la banda. I teníem un trimestre, nosaltres cobràvem el trimestre, cada 3 mesos cobràvem. I després cada nit que no anaves a ensenyar tenies una multa de 2 pessetes. Totes aquestes pessetes es repartien després entre els altres músics. Sí. Nosaltres que nos tienen que repartir, si no tenim... Cobraven tots els trimestres. I
també no veia la temporada que l'alcalde tenia els privilegis, els músics que venien als ensaios tenien els privilegis. Bueno, sí, No sé qui m'ho va contar. sí, l'home Això que era diria pels sempre... xiquets, quan anaven ells, era el mateix alcalde. Sí, és el que diria. Els que estudiaven música, els que estaven estudiant música, ell li regalava 2 entrades tots els diumenges, no? Als que complien millor, diguem, els que més adelantats anaven en el tema de la lliçó, que ho sabien tot, tal. I totes les setmanes havia un premi de 2 entrades per al 5. Això aconseguia, està bé, clar, es anava a l'equip Paulina i diria, ahir m'has de donar 2 entrades. I aquella dona, doncs, donava les entrades i una persona molt oportunitària, i en el tema de la banda, doncs feia això. És que érem Quan tenien que ensaiar, demà a la nit, té que vindre l'alcalde, però allí no fallava, bueno, perquè el sábado que no anava a l'ensai de nit, perquè la setmana la tenia clara, l'alcalde quedava la gent. Però no anava a l'ensai. Però no, li deia, bueno, és que hi havia... i tenia que explicar el motiu per al qual ho havia d'anar. Perquè dia que el que es comprometia, no? Pues tenia que complir. I era una realitat. I això sempre també ho feia moltes voltes. Després passava potser un mes i mig i no anava a dir. I quan ja a última hora anaven i ja no podien ensenyar, demà a la nit de l'alcalde. I explicar-lo potser una setmana o 2 mesos. Quan la cosa anava per cavall, l'alcalde... Tot se pot parlar, parlarem de l'alcalde. Aquell home és que havia sigut guàrdia civil i aquell home que feien ara tots. Ficava el tricornio i anava a l'ensai. I la història del conservatori, Oliver, com està això? Lo del conservatori, pues bueno, va ser en l'època en la qual jo era president i bé, jo sempre he sigut un músic que era potser més bo, però clar, les oportunitats entonces eren un poc nules, que jo sempre havia tingut l'apoyo de mon pare, ma mare i a part pues, els mestres que parlaven aquesta senyora doncs això, que em feia estudiar. I bé, jo, la meva il·lusió era que la banda Teulà arribara a tindre nivell, perquè la banda Teulà tenia músics, però el nivell musical no era. Entonces, quan jo em plantejava la directiva, els equips tenen que fer alguna cosa. Els segons que estan tocant de la banda tenen que anar a estudiar al conservatori. Ai, si no volen tal, bueno, pues si no volen anem a obligar-los. Anem a obligar-los. Si no volen a boles, tenen que anar a boles. I el que no vull anar, pues sentit-ho molt, prescindirem d'ells. Era una manera de pressionar-los. Vale, bé, vam fer reunions, amb gent jove i els vam explicar. Alguns en tenien, altres no en tenien, jo m'ho escoltava de manera important, però aquesta Laura, que va ser la que em va preguntar, diu, i si no vull anar al conservatori, va dir, pues si no vols al conservatori, no. I després, a un to de d'agraïts. Puc fer un comentari? No recordo això, però jo... No te recordes? No, però jo estava comentant-li a Lucía i dic, jo no me senti pressionant com un nen. Pues jo sé que me'n recordo Sí, que vaig fer aquest comentari, no me recordo. Quan va anar a xarxa, teniu si que no anar vull a quedar, conservatori. ja s'hi fa. Si va ser així, no, moltíssimes Pues gràcies. no ho toco. Moltíssimes I gràcies després a per voltes m'has dit, l'oportunitat. gràcies per haver-me obligat. Cada petitell. No ho recorde, l'obligació no la recorde, de veritat. Va ser moment d'estos que uns estàvem a favor, uns altres no, uns sí que van, l'altre no van, i bueno, pues ahí va arribar el moment en què vaig dir, els xicos tenen que anar a estudiar aquí. Anàvem a Xavi, que era el conservatori més pròxim que tenim en aquells temps. I vale, pues ahí ens va iniciar un poc, bueno, un poc no, ens va iniciar que la gent que estudiava al conservatori. Això quin any era? Això seria en l'any 83, 84, 82... 81, 82. 88, jo no recordo exacte, ni quan vaig entrar de president, sé que estava entre l'any 81, 85, 86, jo vaig estar en curs de 5 anys. Seria 83, 84, perquè anàvem Víctor i jo també. Víctor i la llista de Sí, jo sé que anàveu els 8 o 10, els més joves que estaven dins de la... 83, 84. Jo sé que era de músics de segon aquí som un munt no vaig tindre més oportunitats. L'any 83 res, estava en I
I jo volia que la gent estudiara. I això va ser, diguem-ne, l'inici. I els músics que ja estaven en la banda, estaven ja. Clar, Era una condició per entrar a la banda. Era per la gent jove, inclús els que estaven tocant. És que, diguem, en aquest cas, jo volia que anaren al conservatori és que tocaven ja en la banda. Creia que devíem de fer-ho. Perquè aquí, clar, el que parlàvem antes, el director que teníem, pues, ell era professor de piano. I no sé si tocava algun altre instrument. Però, clar, un clarinetista no pot ensenyar a tocar la trompeta o un trombó. I aquí, quan no fallàvem en el metal, pues fallaven en la percussió. Quan no fallàvem en aquell, en fi, l'única solució per a que això no ocorrira era que la gent es formara. Llavors, com podien aconseguir tindre cada un el seu professor perquè li ensenyava a tocar el seu instrument. Un clarinetista no pot ensenyar la trompeta. Com? Jo no puc. Jo no ensenyat al meu fill a tocar la trompeta mai, perquè jo no sé tocar la trompeta. I així no va ser com vaig iniciar i va anar. Funcionava? Sí, perquè les coses van ser bé, els pares ho van acceptar molt bé, es portaven, no sé, eren 2 o 3 dies per setmana a Xàbia, una volta anava un pare, l'altra volta anava l'altre i s'hi feia l'altre. I ahí Bartolomé hacía de taxi. Relacionat amb el tema dels alumnes de la banda de teulà a Xàbia, al conservatori, en aquells temps jo ja feia, no sé, un any i mig que festejava amb la meva dona. I em crida per telèfon en Josefa i em diu, tens que vindre avui a teular? I dic, sí, agarré el 1400 de mon pare i aniré a teular. I entonces estàvem fent bous. I antes en Xàbia els bous es feien en el casc antic, que era un corro però molt gran. I a casa de ma mare no solia passar molt el bou, vull dir que allí fem bous però no passava mai. Jo amb tota la confiança del món agarro les claus de mon pare, del cotxe, ix per la porta amb tanta mala sort i encara està a la prova, perquè ara no sé si ho vaig ensenyar, Vicent, ho vaig ensenyar, tu vaig dir a Xàbia, encara està la banyà que em va pegar la vaca, que va tenir sort que en compte de pegar-me a mi li va pegar a la porta. Així s'ha quedat com me'n recuerdo. Jo vaig així, vaig obrir la porta, i vale mare, me'n vaig a la Lucía i a les companyeres a portar-les a teular. Jo obri la porta i en aquell moment que passa la vaca m'ho van ajudar tots allí. I bueno, si m'has cuentas que jo no vaig poder anar a portar-la perquè vaig estar una setmana agitat. Veniu a per elles perquè jo no puc anar. No, volia contar això. Com m'escapar? Que va ser com vaig dir, com m'escapar? Com m'escapar de què vols dir? De la vaca. Ah, de la vaca, sí, no, però no. Jo ja no anava més al bou, no. Bartolomé té ganes d'estar en la taula, Com? Que té ganes d'estar en la taula. Simplement que al comentar Salvador Rodríguez m'ha vingut a la memòria, perquè això no se me pot oblidar mai. Bueno, ara jo tenia que apuntar, donar pas al públic per a que puga preguntar i contar coses, però ja està, això ja està clar. Alguna anècdota d'algun dels viatges que heu fet a Alemanya, Itàlia? Una quan vam anar a Itàlia, que la primera nit ja estava cansat. Però així se riuen, Ell el Franco li va dir, vaig tenir que entrar del carrer en una escala per la porta del quart 12, per la finestra del quart 12, una finestreta que no cabia, i estava alta, vaig caure de cap. Per a poder-li obrir a Pepe i el meu fill i a José. Entonces el Salvador i altres se n'havien anat de festa. Ja està, ja ho ha dit. Una mica més se m'ha ocorrit. Pensava que els estaries al mitjà. Bueno, el mitjà era una cosa que m'ho vaig menjar quasi tots els tomàquets de teular. Entre ell i la primera nit comencem a tomàquet, què comencem? I
I allí anàvem a l'asilo aquell Vidal, no? Que jo havia de A l'oratorio. I anàvem allí, posàvem allí mitjar, però mitjar, nosaltres tallant la tomaqueta, oli i sal, i formatge que n'hi havia, ja ho sopàvem. L'endemà anàvem a dinar, tallant la tomaqueta a l'última hora, i jo diria, Pepe, aquestes tomàquetes estan bones, però totes de borro que tenen. Ja, a última hora ja no volien. Llavors va vindre del mar, I la de meló també. I un altre, que hi havia un de la banda, que melonets, un melonet molt bé, i es van portar la llaurota a guardar. No sé com va quedar, però va portar No té control de la llaurota. Carles Carmilló. I la gestió, Severino, la gestió de la direcció de banda, la direcció de ser directiu, què? Salvador? No, de ser directiu en aquella època, que de fer una reunió a la setmana, se reunien una vegada. Ho teníem fet abans a cada dia. I això de fer-ho ahir, allò de fer-ho demà. Però se convocaven, se convocaven per WhatsApp. Ja no n'hi havia tots. Molt bé, jo estava de Tinorret i jo només recordo que feia nyàs, a sobre tot el que pagar Sebastià. Jo m'aparent i I el recibet ja s'anava a jo a l'Ajuntament. Vostè era el tesorer. Sí. I vostè era secretari. I feia vegi i coca. Jo m'anava a Sebastià, no hi ha diners. Ara no podem pagar. I demà revolta allí. Què? Doncs no t'he dit que no. Totalment. Tenien que pagar perquè jo no podien res. Tenien que pagar i pagaven. Però anava tots els dies. I la banda se sustentava de subvencions? Hi havia socis en aquella època? No. I els socis quan començaven? Els socis comencen l'any de president, que la banda no estava federal, no res. No, res. I entonces, bueno, vam fer la banda i vam fer la societat musical. Sí, quan li vam posar el nom a la banda vam començar a dir, che, això, anem a fer socios. Continua bé, no és el mateix, però entonces vam legalitzar la banda i és com vam fer, no sé, en aquella fitxa vam fer un bons contactes i la gent que acceptava. Però clar, ahir va ser un procés d'uns anys, cinc mesos que estava. Vam ampliar també perquè la directiva de la banda de música es proponia només de músics. I jo vaig ser el que vaig introduir gent no de la banda. I considerava que la directiva, si a part de que anàvem 2 nits i 3 nits a l'ensai, damunt tenia que fer les nostres reunions per a les coses de la dia i portar el dit. Pensava que era molt carregat pel gust. Presentar la directiva, de dir, per què no podíem estar directiva per les 4 persones? I bé, van entrar 4 persones voluntàriament del poble i vam comentar-ho. Al cap d'un any més, la banda necessitem ja legalitzar-la, aquesta federació de banda, i ahir ens va fer l'agrupació mundial ja. En aquesta part jo ja em sembla Se va federar i recibien subvencions també, no? Sí, nosaltres teníem les subvencions de l'Ajuntament, però no sé, ara explicar com que pagant-se, no? La banda pertenecia a l'Ajuntament. El nom del grup és el musical cultural. El nom de cultural era per lo que és la cultural que hi ha aquí en el poble. La cultural donava una xicoteta subvenció, a part del local d'ensai, que no es cobraven ni llum ni res. Després l'Ajuntament va donar també una subvenció, recibien subvenció de fundació i després quan ja ho vam federar recibien també una subvenció de la federació. A part de algunes actuacions, diverses per aquí, vam arribar a veure, però això és un poc llarg, no? No volia fer-me pesat en la història, no? Però faré el més breu possible. Així la banda,
totes les actuacions es cobraven, igual cobrava molt major, jo molt jove, que tal, i un dia de feina, i jo, bueno, l'altre dia ho vaig comentar, jo no entenia, el meu punt de vista, que el músic de banda estava per a cobrar. Jo dic que el músic estava per ensenyar-se música, i per a tocar i disfrutar de la música, no per a anar ara. La persona major sí que quan anava a tocar un dia de faena tenia que cobrar perquè perdia el seu sueldo. Al final, vam plantejar la banda, la directiva un dia que s'ho plantejava, pues, tindria un lío. Jo sempre soc un poc de no sé si lançat, no passa res, quan em pot suportar i ho presenta, doncs és jove, i et dic que a partir d'ara no van a cobrar cap comissió de dies laborables. I bé, després de parlar un poc i tal, bé, no vaig entrar en massa detalls, però bueno, es va acceptar. I a partir d'ahir, la banda, els diners que podien anar cobrant-se d'aquestes actuacions, però anaven ingressant-se. Per poder fer viatges, per a poder tindre qualitat d'instruments, que vam canviar molts, un instrumental ja prou vell, i vam anar renovant molt. I a partir d'ahir, es tornaven per dies, i el músic es va conèixer un poc de que el ministre estar en una banda no era simplement el anar a guanyar el sueldo, que era el que volia aconseguir. Jo va dir, ai, tu què tal? Però és que m'agrada treballar, si voleu guanyar diners, tinc un objectiu, ensenyeu-se a tocar, prendeu un sac pel coll, com feia jo, fareu en una orquestra i ahir guanyareu diners. I anareu fins a les 4 del matí o fins a les 5 del matí. Però en una banda no es guanya un diner, aquí ningú es fa ric, aquí ningú no entenc com els minuts. Voleu aquí que el faci el cap a guanyar diners, perquè tu voleu el cap a estudiar. I va funcionar. Va funcionar bé. Ja va desaparèixer el tema econòmic. Encara no. La part econòmica continua així. Que és molt sa, això és molt sa, està molt bé. Home, clar, la banda es va fer música. Si no guanyar diners, el món també se'n vagi a treballar, però no s'ha de fer música. Claro, aquí tampoc, en este cas, no cobren poc. Vam fer molts viatges, nosaltres... El directiu tampoc se cobrava. El directiu tampoc se cobrava. Mucho menos. El directiu tenia algun mal de gana. Una anècdota una volta que vaig anar, jo no sé si José, tu ja estaves en la directiva, no sé, però jo vaig entrar de president, però la banda tenia una subvenció, no vaig entrar en dir-ho. I jo vaig començar a fer càlcul i vaig dir, bueno, l'Ajuntament m'ha donat tanta subvenció, però a part nosaltres hem fet tantes actuacions a canvi d'aquesta subvenció. En total, nosaltres no recibim subvenció, nosaltres toquem a canvi, cobrem a canvi d'unes actuacions. Doncs bé, vam anar, vaig plantejar l'Ajuntament i clar, la xifra que hi havia eren 2 voltes més. I allí vam estar discutint una nit a la que feia tota la directiva i clar, perquè el Consell de Cultura no en tenia, doncs cobrava una quantitat i jo li donava 2 voltes més. I jo li ho explicava, i l'alcalde, ell era molt listo, sabia no tot estava de Consell. I l'alcalde era molt listo i no parlava. Sempre mirant de la banda, jo estava allí, Dolors de cap o 4 dolors de cap, que era lo que en aquell entonces... Una època molt conflictiva. No teníem mestre, vam tindre a València a buscar un mestre. Ja va calçar-ho tot, no? Ja va que tirar endavant. Salva era un senyor militar molt major. Qui? Que era un senyor molt major militar, però no... El director. El director. No, un home que no va quadrar aquí. I me lo veu una setmana. Està un par de setmanes. 2 setmanes. Una setmana. Ese no parla, ese no parla. Aquesta setmana no teníem en Coralo i me l'emporto jo a casa i veníem a casa. I resulta que se n'anava, mitjava allà al bon lloc, allà fora, i si venia una nit plovia i va vindre tot banyat i es queixava com un dimoni i jo dic, ara és l'hora. Em diem-lo per València i no estem malament. L'endemà el vaig agarrar jo el cotxe, passa per a casa Marquet, i davant, pare, Marquet em dona els diners per pagar-li, li dona els diners i el porta al pla. Va passar la Unió al Això no va passar, ese mestre.
Una pregunta. Un moment que va contar així Severino, que té una cosa que... És que era anècdota, Era d'això. No, perquè en la història que tenim de la banda posa que no se sap el nom. Algú recorda d'aquest home? No. El vam pujar a l'autobús. El vam pujar a l'autobús. No se'n recorda. Jo, Pues este senyor... és un moment, per la part que me toca, que està així la presidenta, quan vinga el moment, un poc més decorós. O sigui, agafem un cotxe, el tirem per lo menos un WhatsApp. Tenia que vindre i estar així, i això No, no el podia ser. el nivell musical d'això era molt alt Sí, per a la banda que hi havia. Ah, no. Eso és. Doncs l'home una nit en un ensaig, jo no anava, jo no tocava la banda, jo doncs havia format una banda de cornetes, no? Que ho vaig contar, doncs jo no estava com a músic. Ara també va posar una obra que es deia La Gran Via. L'home va començar a dirigir i el tercer compàs, allí no tocava y el hombre y le decía, señor mío, con lo fácil que es esto, y aquí me digo que toque, el per ell era facilísimo, Sí. pero la calidad musical que había en aquellos tiempos, pues la Gran Vía era, pues bueno, una gran vía. Madre mía, como fácil es esto. Bueno, fàcil. Si se pot tocar bé. Severino. Pues este senyor que dius tu, Salvador, per un versall, hi havia una peça en nosaltres que deia l'Abarico. No sé si vostès Abarico. I ell estava dirigint l'Abarico i de repente ves que s'alça, plega els braços i diu, senyor, ni poder tocar l'Abarico. I serà el mateix? En 2 setmanes li dona temps per tot això. Una setmana. No podia, perquè l'home resulta que el dilluns no havia havia ensayo, però els demés dies que no havia ensayo, dimarts no havia ensayo, i l'home només feia que pegar voltes i se n'anava allà al pla, un xalonero, allà baix del pla. I dia que allí tenia gust de parlar amb aquell home i tot allò, de la tarda parlaven. Després tenia que anar a dinar allà fora al bon lloc. Després se'n venia allà i total, l'home no estava a gust aquí. I en una setmana ja estava damunt de la coroneta. Jo dic, és l'hora, va dir que veiem, dic, és l'hora, ja que Hay que pensar més, no? Jo, abans d'acabar, si voleu, podem estar així molt de rato. M'agradaria incidir en una cosa que és d'actualitat, no? És d'eterna actualitat, que ja s'ha parlat, el tema dels assajos. Eterna actualitat va a la contradicció. Perquè s'ha parlat que hi ha una època en la banda que se pagaven els assajos. Però jo crec recordar en aquella reunió que fèiem que ni això era la solució. Que tampoc pareixia que ni inclús pagant els assajos dels músics. I tot siga dit que jo sempre se ho dic als músics, així en una banda de teulada hi ha un nivell d'assajos alt. Però clar, sempre està el tema de músics que no venen, que això està en tots els puestos. A veure si d'ací pot eixir la solució als assajos, que no n'hi ha. Però a veure, Tenim que inventar-ho molt privat, perquè és algo difícil. Jo, l'altra nit, quan vam estar parlant, vaig dir que jo a voltes jo fes més sermons que se'n vist en fer res. Perquè era raro la setmana que jo no pujava a la taula del director a dir, per favor, voleu vindre? Si era divendres, pràcticament està encara i tot, que el dia el mateix. Si tu, el teu company falla, em molesta, sí. Doncs bueno, pensa que quan tu falles, ell també li molesta. Per tant, hem de ser responsables. I és el que jo dic, jo moltes encabretges, doncs bueno, quan comencem, doncs bueno, el que tinc ahí. I l'altre, és que no, i tal, i al final dic, bueno, però és que si no pot funcionar una banda. Una banda té que entregar, un director està ahí per a ser, però no poden ser una banda que són 80 o 90, perquè l'altre dia, bueno, la foto que recibí jo en el programa, vaig contar també que són 85 o 90.
I que la gent ha de saber que siguin 15, doncs no ho entenc. Dius alguna cosa? És que no m'entra. Dius, quina solució li donaries tu? És la varita màgica? Doncs no ho sé, no la sé la tindrà, doncs. Però sí que es pot intentar donar una solució. És qüestió... Jo sempre dic que les coses, parlant s'arriben sempre a un entendiment i es poden arribar a coses més bones. I la gent, l'únic que ha de ser responsable. Hi ha una anècdota de quan Salvador era president, que encara mos deu una paella. No me la deu guanyar? No. Ahí està. No me Hem la de deu dir que guanyar. si en algun ensaio aplegava i estaven tots, pagaven la paella. Encara no s'ha pogut fer. Una nit, que em va faltar un encara, i que esta nit sí que la pague. Ja va faltar un. Uno. És algo que sempre... Jo sí que era un cavall de batalla que intentava veure la forma. Bueno, si la gent no està conscienciada que té que anar a els aires que no principals, i els aires no es pot tocar. Per molt pics, igual, i de l'altre té un nivell ja alt, professional, però potser en menys temps poden aconseguir moltes més coses, però bueno, el que esteu tocant avui, que a nivell sigal, si no s'ensenya tampoc no hi ha població. I això també es detecta. Per tant, que un que pensa que no. Perquè a voltes hi ha concerts que jo us dic al meu fill, macho. No entrem en detalls, És que tal, això sí, això és culpa de que no complim. Si complim, el director sap dirigir, i sempre està dirigint, i sap, el músic el que té que saber tocar. I si no saben, doncs difícilment toques. Perquè els grans professionals ensaien. Nosaltres tenim que fer-ho també. Però bueno, és un tema que això és... No té solució. Avui no podem arribar a... Però bueno, si voleu la meva opinió, en privat, que la meva opinió sempre com és un en públic. Que no podem castigar. No ho tinc castiga, ja m'han castigat prou. Parlarem en privat, pues. Com solucionem? Per a tot hi ha solució. Avui és més difícil. Per què? Perquè molta gent està estudiant i se'n van, estan ara a València i no tenen que vindre tota la setmana. Venen potser el divendres o el dissabte. Mira, en les èpoques nostres també la gent estudiava. També estudiava fora. Això és igual que a les actuacions. Quan t'han arribat a estudiar fora, tu el dia de la festa de xics, no estic puta ningú aquí de la toca. De tots els que han estudiat s'han anat a escoles. Això és una cosa que es pot entendre, però que hi ha hagut èpoques que la van fer moltes actuacions, perquè i dius, i els xicons no estudiaven. Però quan les feia és quan eren 18 o 20, que eren poquets, i entonces tornaven al camp. I anaven... Estava jo de president, eren 18 o 20. Eren 45. No, jo parlo de l'anterior. Que eren 18 o 20 o 22... En un any i en concret, el mes de juny, vam fer 18 actuacions. En un mes. 18. El Títol va fer un diumenge que vam tocar a Benissa i a Toblà. Vam partir la banda, vam agarrar els músics forasters, Ximo va de director a Benissa i jo em vaig quedar director a la banda de Toblà. Vam partir, vam fer. Entonces, jo penso que si ha hagut èpoques que s'han fet coses, avui es poden fer, la gent és la mateixa. La gent, jo que no, és que ha canviat tot, és que el sistema és canvi, és que no, els que canvien són les persones, que ens acomodem. Si a voltes és millor no dir, mira, si jo no puc complir en el que tinc que fer, doncs val més que no ho deixi. És una forma, moltes. Veig, el dimarts de festes aquí de Sant Vicent no són tocant. Ja, però... Però però això és normal, si la gent sente que anar a estudiar, jo ho entenc, però... Així és el que estic dient jo. La gent estudia, la gent més jove antes no estudiava. La cosa que tot l'avui tenen a banda 80 places i 40 o 50 no estaran estudiant. Pensi jo. Però bueno, ja dic que això és un tema que és
per pegar-hi voltes, per poder arribar... Dius, peguem voltes i arribem al matí. És un tema universal. Sí, sí, és clar. Severino, què té més que contar? Jo ja ho he contat tot. Contem... Sí, una pregunta. Voldria saber, a nivell personal, formar part de la banda que ha suposat per a vosaltres. Bé, jo sempre he anat a més de dir una cosa, que totes les nits d'ensaio jo no he fallat mai de la vida. I antes de, si hem dit, demà de matí ja em vas a calla, a les 8 d'aquí, jo a les 7 i mitja al puesto. Saps com és? Ahí tens Eusine que te'l pot dir. Eusine venia la corbata en mans. Te'n recordes, Eusine? Que no hi feren ningú. Has dit que suposat una cosa bona per a tu, no? Per a fer amistats... Sí, no, i quan més a gust és fer festes segur sempre de la banda. Jo he passat sempre molt bé, no m'ha agradat sempre molt. Jo, sincerament, ha sigut l'època que més feliç ha sigut. De fred. I ara, sincerament, mos renyora moltíssim. Més del que podeu pensar. Molt, Pepe. Ser músic és una gran satisfacció. Jo estava dient-li, estava fent anècdot, que jo vaig canviar la música per la política. Vaig cloure en política, entonces vaig tenir que pensar. La pitjor cosa que he fet en la Malca. Sí. Per això no el renyiren en casa. Tenien que haver-lo renyit. En casa a temps. No, però jo ja m'ho... Ja s'ha donat compte. Sí, no, jo m'he juzgat a soles. Vol dir que jo mateix m'he donat compte que va ser una gran equivocació per part meva. Que em vaig deixar la banda i ja després va passar el temps i ja no vaig continuar a la banda. I m'ha pesat molt, em pesa, no? Perquè és una cosa que la porta dins, la música. I els anys que he passat en la banda, doncs he parlat. Jo penso que és una cosa que es porta sempre. Sí, no es porta i... Jo he disfrutat Eres músic tota la vida. Tocat, i festa, i les amistats, companyerisme... Això és molt important. Estar en un grup, i més la música. He estat en altres grups que ja no és el mateix, que és companyerisme i tal, perquè la música és algo que a mi... Estar en una banda de música és de lo millor que te pot passar. Estar en una banda de música. La música... Jo me'n recordo que quan vaig parar i la banda tenia que passar fer poc me anava a dir. Però el podia sentir, me anava a dir. Jo no soc major, però puc contar una coseta. La meva filla de 5 anys no vol saber res de la música. M'escolta tocar la flauta, m'escolta tocar el piano, m'agarra la flauta i em diu, calla. Tinc en casa un violí i l'ensenya. No me preocupa, perquè no vull que siga músic professional, perquè vull que siga feliç. Però lo que sí... Però, a veure, lo que sí que m'agradaria és que els meus fills tingueren aquesta vivència d'estar en una banda, de tindre amistats en una banda, de poder fer passar carrers, d'assajos, de viure el problema d'un que té l'ensaig. Per tot això, jo crec que és una requea per a la persona fantàstica. A mi, de veres, que no me preocupa que vulguin ser músics o no, que siguin el que es vulguin, no? Però que puguen viure com a disfrutar de la música, disfrutar d'una banda. Això sí que és fantàstic, és una riquea tremenda per a la El que no ha tingut l'oportunitat o no ha volgut, pues, possiblement no sap el que és. Però els que ho han tingut sí que ho sabem. I això és important. Per això jo l'únic que us diria una cosa. Si veu companyeros, veniu en l'ensaio. No perquè no sabíeu tocar, no perquè no sabíeu. Jo tinc clar que qualsevol de vosaltres em pot donar lliçons a mi, però necessiteu ser més companyeros. I el que vos he dit antes, si vos molesta que el vostre companyero
no estiga al costat, doncs penseu en el mateix. Sacrifiqueu-se un poquet. La música també requereix un peret de sacrifici que l'ensai. A més és pràcticament un pot diversió ja. Quan estem fent... Al fi al camp no arriba a ser un sacrifici. No, quan ho fas a gust no és un sacrifici, però diguem que, bueno, és un poc més l'obligació. Quan estàs fent el concert, estàs tot molt disfrutant de dalt de l'escenari. Estàs actuant pel carrer, però estàs disfrutant. I l'ensaio és el més complicat, no? El que la persona té que posar més de sí. El més ja és fàcil, el que ja t'has ensenyat l'obra ja és fàcil. És a dir que preocupeu-se. Podeu ser, bueno, sou una gran banda, no gran de músic, de quantitat, sinó de qualitat. Som una gran banda i no gran família. Claro, pues entonces, penseu un poquet, moltes, i digueu, che, anem a fer un xicotet a fora, i se ho agraireu. El dia que veureu que direu, che, és que tenim el local ple. Ostres, que gust, que satisfacció, estem tots, no mos falla ningú, tots podem fer el que vulguem. Ja, que bé. La paella esa sí que és en peu? No paga la madrina. Madrina, Que sí, que sí. queda apuntat i està gravat, eh? Que també pateixen, eh? També pateixen. Gràcies, Amorat. Tot el que hem fet a la música ho podríem portar tranquil·lament de que no ens podem envergonyir de res de la que fem. Sempre ha sigut festa, no hem fet altra cosa. Com hem fet 4, encantat, amb ballar, i hem fet les 3 del matí. Pues és l'únic. A les 4, Jo una volta em vaig quedar a soles en el carrer. sí. A soles en el carrer. Vaig quedar a petar el bombo se podia per avall. I l'altre dia també a la pantera rosa. A de les claus, val, ahí tenim les claus i tanquem nosaltres. Estaven tu, Noel, ell, Lucina, no? Hasta que va baixar la teva cosina. Va arribar a casa, sempre recordo que la dona estava esperant-me i l'entendre. Que comença... Juanita, per favor, para. No digues res. No sé el que estàs dient, però vaig dir que Una historieta d'una burra, pots saber? D'una què? D'una burra. Historieta de la burra. No va ser d'Itàlia, la de la burra. No me'n recordo que fem memòria. A mi em sona algo a València falla. Ah, no, això era quan tocava jo, bueno, a València. Van pujar la burra al primer pis. Era quan tocàvem en la banda de Xàbia. Això era la banda de Xàbia. Que allí també n'hi havia de bons. Alguns d'ells ja són bons. Jo sé que arribava a les 3 quadres, agarrava el clarinet i el tio Ramon, que aquell home ja era una gran persona, tocava el baix i era el més gran. Només em veia que començava un poc a manejar-se i dia a la hora, va, per no deixar-vos dormir, doncs toquem. Alçava, agarrava el baix i ell el baix, el clarinet i l'altre i pim-pim, i allí armàvem la festa a les 5 del matí o les 6. I a les 6 no l'alçava encara em feia despertar. Però no passava res. Dormint en colchonetes. Colchonetes no perdonava. Colchonetes i damunt d'un petit. Jo una nit, no sé de mentre la burra. Això volia un
Això sol passar, agarrar una burra una nit i... Això ho faig totes les setmanes. Pero lo vamos a estudiar, claro. Lo vamos a pasar. Pero del meu te vas a la puta. Yo qué sé. Se la ven en carrer. València en aquell entorn estaria On és que la veu a la burra aquí? No. Él venía. El platillero, ja som com aquí la para de cabreta. Miguel. Bon dia, Marc, em va contar una història i segur que vosaltres podeu contar-ho molt millor en primera persona, que és quan anàveu a tocar la festa de Sàvia, que es quedàveu cada un en una casa, el primer dia anàveu a l'Ajuntament, cada un es quedava, no? Repartien per casa els músics, tocàveu per la nit, feu el ball, anàveu en un camió a Gasopo i anàveu a León també, el pare de Marquès. Nosaltres anàvem a Moraire. Jo he arribat a anar a Moraire, sí, anar per les cases. No hi havia llum encara a Moraire, era com estava la torre. I la Lídia, un home que posava un petromac aquí a lo que és una iglesia, posava un petromac i l'home de vez en quan que ja estava en l'aire perquè ja funcionara, i la banda feia bailables i tot, ballaven aquí la banda. Tocant tot el dia i a ballar. I aquí a la Pastora també, recordeu quan tocava? I a la Pastora també. I al Carolina, tio, el dia de Sant Joan també hi ho han fet això. Tocant així, que és bailable. Antigament, clar, però és que això fa... Sí, Això fa 60 anys. 4 anys, 60. 70. No. Pues el 51 o 52 perquè sí, mira si fa. Jo recordo, sí, com va ser la primers l'any. Ara, després no. L'any anaven repartits per les cases. I fèiem això, fèiem un curs. Sí, repartit. Quan jo estava director, hi havia Moraire, a mitjan vespre, tocàvem allí al mig, on estava el Margerot, i la banda, que tot. Però vam tocar allí diverses peces i la gent estava allà al mig ballant i amenitzaven un poc la festa a l'hora de professor. Sí, home, la banda tocava. Tot això va parar quan vam començar a Severino i jo. Entonces jo tocava ja per tots. No la bateria, la transformem. I les coses... No, i així, que estàvem els dos i fem música dos sense parar. De les coses que s'han dit... Això era el Marcanyís, El Marcanyís. El Marcanyís. De les coses que s'han dit molt interessants, crec jo, són històries de la nostra història, la història de la banda, que no passe com que Severino no tinga que apuntar ahí que la banda se torna a desfer. Ja ho he recalcat això, que gràcies a Salvador no mos va tornar a Que no se torni a desfer. En Salvador ja no qualsevol està en edat de tornar-se a fer càrrec de la banda. En qualsevol La cas, seva història ja ha passat. si està en perill, Salvador està així, si n'hi ha perill. Mensatge... No, jo dic que jo podria tornar, però no integrar-me, però sí a que no es desfera. Pensa que no té que arribar. Aquesta és la realitat que n'hi ha. No és per a que pot millor o pot anar pitjor. Que desfer-se no crec. La volta que Salvador es farà càrrec perquè ja tenim comptant un historial de darrere i dices, no, som un premunt, este viatge no és normal. A pesar que existe una banda sempre hi ha alguns que s'oposen perquè tots voldrien ser el director entonces, però nosaltres no teníem clar, nosaltres ja ho teníem clar. Salvador, carregada de la banda, li donarà, no és que va ser el director, és que li va donar serietat a la banda, que no en tenia ja, allà anant per allà. Però el mestre se'n va, però és que s'hi va trepellar i tal, però Salvador va començar allí. Va ser una bona elecció. Me recordo que una volta estava parlant Salvador i uno per allà dient, escolta, i Salvador li diu, escolta, estic parlant jo ara. O sigui, ara li toca callar, després si vol ja parla de vostè. I ell se'n va anar a casa. Salvador tenia autoritat per a poder fer això. Mensatge, Severino. Home, no, el guaix... Moltes alabances. Si ho hagués fet l'altre dia, el mateix que dic, que el president antes d'entrar tu també no tenia gran interès, doncs vaig sentar tu de president l'última volta i ho vaig posar al puesto. Que també passava això de que un no venia, l'altre no venia, i tu vas començar a
aprendre a ensenyar. I dius tu que no tenia interès? No, Va anar allí a tocar les falles, a valer-se, que va desplegar la falla a la mà, i no tenia interès. Descartar. Mensatge, No, però era jo el president de tots el de la falla. Era l'anterior. Era l'anterior president. Pues vaig a tocar les falles sense haver falla. Però a veure com està això, a veure que la gent no s'està entenent. Com està això? Que anaren a tocar a falles? Vam anar a tocar a falles, però falla no n'hi havia. Sí que no havia, Severino, perdona, però l'havien cremat. Com va emplear estava cremat la falla? El falla no la veure, està cremat. Una falla que no estava feta de ninot. La falla hecha estava feta, pues, de trossos de madera, de tal, era algo que... històries que hi ha gent en contra de les falles i volien fer algo... Eren anarquistes. Però com s'atreveixen a llogar una banda de música perquè vagi a fer això? Vaig començar a tirar pues borratxos. A pegar, si hòsties parlen malament. I ho replegant de les xiquetes que tots havien xicotetes. Vaig acabar, vaig agarrar l'autobús, vaig a casa. I esta la que xica encara morant. Ni ganes de cobrar. Veniu la massa de partit allí, per res? Portar una cistella de flors que anava a la fruta i uno diu, estes flors no pleguen de dalt. Sí, clar que no. No vaig a plegar-lo. Salvador, Dime. tu has comentat del tio Ramon. Tu has plegat a anar a València tocant el tio Ramon a la banda de Xàbia? Sí, jo... Nosaltres vam I estar... es quedava un piso a una planta baixa? En un piso i una altra volta en una planta baixa. És que el tio Ramon... Ens guisàvem nosaltres i tot, el cunyat d'ell era el cuiner. Jo t'explicaré una anècdota perquè també està relacionant els músics de la banda de Teulà. El tio Ramon, que va tocar 50 anys la banda de Xàbia, que per cert el passador del tio Ramon està dedicat a ell, el tio Ramon el Palero, va contar, perquè jo ho he sentit contar, diu, els de Teulà eren valentets. Diu, a mi va passar una cosa en un de Teulà, però no em va dir el nom, no contava el nom. Diu, resulta que vam anar a tocar a Falles i vam estar tocant i mos quedava, no sé si va dir un piso o una planta baixa. I jo estava, pues, me vaig quedar i vaig sentir que passaven motos pel carrer i em vaig alçar a arreglar-me, a vestir-me, a afectar-me per anar a despertar. I un dels músics de Teulà, que eren valentets, em va dir, diu, tio Ramon, diu, vostè em va? I jo me'n vaig a despertar. Diu, però vostè no sap que són les 3 del matí? Diu, les 3 del matí, si són les 7. Diu, i com sap que són les 7? Diu, que no passen motos pel carrer ja. I, clar, l'home vivia allí al costat de la carretera, i l'home quan passaven motos, diu, pues mira, ja és hora d'anar a la feina. I allí a València va sentir el ruido de les motos i diu, pues mira, em vaig a tocar ja. I jo vaig dir, diu, pues ja m'ho va dir un dels valentets de Teulà. No se'n recordava quin era. Bartolomé, a les Torres eren 4, nosaltres eren 4. El Borrull Túria, a dir al carrer. El Torres de Quart, sí. Borrull Túria, sí. Me'n recordo jo. Allí vaig anar per anys. I que anàveu amb moto, no? Contar que anava en una derbi, no? Com anava? Una Vespa? Jo vaig anar uns anys, fins que em vaig comprar la derbi en Pepe Oller, la Ducati. Ah, no, bé, està bé. No, la derbi me la vaig comprar jo, després, que jo ja... Deixava encara dit, que dic, no? Músics, un autèntic plaer, que no se m'olvide, mensatge als músics, la madrina paga una paella. Sí, venim tots. I estem en un assaig tots. La paga, està gravat. Que sí. A veure si la pagues pront. Que sí, ja. El primer assaig és la setmana que ve. La setmana que ve, pues ja prepara tabarres que aquestes jo m'entero, tu clar que sí, em porten. Tu totes les nits així, a passar llista. Un record meu Jo te'n recordava patistes. Vaig pensant més històries perquè l'any que ve tornem així i algú del públic també té que estar així, algú del públic té que estar així. Ha sigut un autèntic plaer, Moran, Severino, Oliver i Crespo, moltes gràcies.